La festa major no són només propostes pels joves, sinó que els més grans també tenen els seus espais i també tenen ganes de moure l'esquelet. La festa major dels Cans i les Ovelles ha tingut pels més grans de Can Ovelles una cita doble el diumenge a la tarda, el berenar de la gent gran i el ball amb orquestra. I han estat molts els qui no s'ho han volgut perdre. El que busquem és aquest espai de germanor, no? de trobada de la gent gran en una data com la festa major, doncs, perquè puguin compartir i passar una bona estona. Més enllà de si es balla o no, la cita amb aquesta activitat és un punt de trobada amb amics i coneguts. Fent tertúlia i parlant amb gent que potser durant l'any igual sí que es veuen però no tenen aquella oportunitat i aquí estan assentats, estan aquí a l'ombra i estan la mar de còmodes i la mar de bé. Al ritme de la música de l'orquestra, ni els qui estaven berenant a les taules s'han pogut estar quiets. El trio Glacer ha desplegat tot tipus de ritmes musicals i no hi han faltat els passos del ball en línia.